Hòstia. La imatge que presentava l'Hotel Normandia a 3:15 de la matinada era aquesta. Tot apunta que l'incendi s'hauria iniciat en el quadre general de la llum de l'establiment. Això hauria estat l'epicentre de l'incendi que ha acabat extenent-se per part de l'edifici. Tot i així, aquesta és una hipòtesi que s'hauria de confirmar. Hores després, l'Hotel Normandia presentava aquest aspecte. No obstant, els minuts que s'han viscut abans que arribessin els bombers són, segons els testimonis, indescriptibles. Hem trencat els vidres, ens hem assomat a la finestra i res, hi havia ple de gent allà, tothom, que me tiro, i dos nois han tirat i una noia que jo quasi la podia salvar, doncs m'he estirat però no l'he pogut agafar i també s'ha tirat y es la que está pitjor. Claro que he sufrido por mi vida. Ya ha habido un momento o sea, la desesperación de ver a la gente también tirarse, porque nosotros estamos de la parte de atrás y hemos visto cómo se tiraba la última persona. Estábamos ahí entre la espada y la pared. Gracias a Dios que entre los tres nos hemos calmado unos a los otros y hemos aguantado hasta que han entrado los bomberos. Estava dormint i van vindre sobre les 5 a buscar-me i això em van dir s'ha d'evacuar l'edifici, que baixés i bueno, baixar baix i trobar-te els 4 nois que s'han tirat i no sé, bastant fotut, la veritat. La major part dels allotjats a la pensió Normandia han estat traslladats a la pensió que hi ha just al costat. En aquest mateix indret, els afectats estan rebent suport psicològic per part de les treballadores socials, tant del Comú com del govern. La gran majoria de les 38 persones que passaven la nit a l'Hotel Normandia han rebut al llarg del matí suport psicològic. Primer ho han fet els 14 afectats que directament s'han desplaçat a la pensió del costat. Hores després ho feien les persones que han estat donades d'alta de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell. Les escenes que s'han viscut han estat de desconsol i d'impotència. Una altra de les persones que ha viscut els fets en primera persona ha estat el propietari de la pensió que es troba al costat de l'hotel incendiat. Assegura que el que ha viscut aquesta matinada difícilment ho podrà esborrar del cap. I llavors jo me'n vaig a dintre del menjador a controlar la part posterior de l'Hotel Normandia i me veig un home pujat a la finestra i jo li dic, espereu, estigueu tranquil que ara ve els bombers. I llavors s'agafa i se me tira de dalt a baix i quan arriba a baix queda rebentat, que es pot veure la quantitat de sang. Aquell no s'ha enterat. Càritas també s'ha volcat amb els afectats. D'aquí que aquesta tarda portin a les víctimes roba, ja que molts d'ells ho han perdut tot en l'incendi. Nosaltres estarem al darrere per ajudar amb el que faci falta, com han fet fins ara amb la majoria de persones, financerament, amb tot el que faci falta. Aquesta nit els afectats dormiran a la pensió Garcia, els propietaris de la qual s'han prestat a oferir la seva ajuda.